1, 2, 3, 4 i 5. Per molts anys, Joana! Avui és el dia del teu aniversari. I com que no ens podem veure, t'enviaré aquest petit regalet que és explicar-te una història. La petita història dels petits quitapenes. O sigui que ja pots buscar un lloc per estar ben còmode i tranquil·la i poder escoltar aquesta història. Pots anar cap a la teva habitació. Pots anar cap al sofà. Et pots estirar al cim del llit. Et pots asseure en un sofà, allà on tu vulguis. Però prepara't que això està a punt de començar. Aquest conte que t'explicaré me'l va regalar la meva tia Margarida, que li agraden molt els contes i explicar-los, i avui te l'explicaré jo a tu. Es diu La petita història dels petits quitapenes i és una història que parla dels indis maies, dels nens i nenes maies. I saps on viuen aquests nens i nenes? Viuen molt lluny d'aquí, viuen a l'altra banda del gran oceà. Tu has anat de vacances a molts de llocs amb el pare i la mare, però aquí encara no hi has estat, està molt i molt lluny. Saps qui hi ha estat? La Laura i la teva mare, l'Alba. O sigui que un dia els hi pots dir que t'expliquin les seves històries. Aquí, a l'altra banda del gran oceà, com ja t'he dit, hi viuen els indis maies. Com tu ja saps, hi ha moltes maneres d'entendre les coses del món. I els maies les entenen d'una manera ben diferent de la teva o la meva. Per això no només és perquè siguin de molt i molt lluny, sinó perquè cadascun de nosaltres veu les coses de manera diferent. Per exemple, mira el color vermell. A mi el color vermell sempre m'ha semblat un color molt alegre. I a tu, en què et fa pensar el color vermell? Potser si ara em poguessis contestar em diries que et sembla ferotge i cridaner el color vermell. Si m'expliques això, pot passar que de cop i volta jo comenci a veure el color vermell una mica com el veus tu, ferotge i cridaner. I a tu potser comences a sentir que és un color que et fa posar molt contenta quan el tens a prop. És per això que m'agrada tant compartir la meva manera de veure les coses amb algú altre, com ara ho he fet amb tu. És màgic com el món canvia i cada cop es fa més gran. I el color vermell mai més serà només alegre, sinó que també serà ferotge i cridaner. I ara tornem a anar molt lluny, a l'altra banda de l'oceà, on viuen persones ben diferents de mi i de tu. I és que a vegades aquests nens i nenes maies també tenen por o estan tristes per alguna cosa. El que fan els indis maies és quan estan així, el que t'explicaré ara. Et vull parlar dels seus amics, els petits quitapenes. Els quitapenes són molt petits, tan petits que hi cabrien al palmell de la teva mà. I saps qui els construeix, qui els fabrica, aquests quitapenes? Doncs els nens i nenes maies. Agafen un tros de canya, un tros de cartró, un tros de roba i uns fils. I, tatatxant, fabriquen els seus petits quitapenes. Quan s'hi posen, en una tarda en poden tenir un bon grapat d'aquests quitapenes. I aquelles nits que van al llit amb el cap emboirat o amb el cor encongit, van a buscar els seus amics, els petits quitapenes. I saps què fan? Doncs els estiren als palmells de la mà i els expliquen què és el que els fa estar tristos o potser el que els fa por. I com si les seves paraules fossin un fil que es pot estirar, els quitapenes estiren i estiren tristos i pors i les guarden dins seu. I els nens ja dormen tranquils amb els ninots a sota el coixí. I saps què hi fan a sota el coixí? Doncs hi fan una festa. I dansen i canten.
I quan surt el sol, les pors, els mals, les tristors s'han fet fum i ja no en queda res de res, ja no en queda ni un. Quan els nens es lleven, aixequen el coixí i els diuen fluixet en els quitapenes: moltes gràcies! I aquí acaba el que et volia explicar i comença el que tu, si vols, pots fer quan estiguis trist o preocupada o tinguis por. Tu també pots fer tants quitapenes com vulguis i oferir-los a qui vulguis. Però sobretot, expliquen també la seva història, perquè és així que el món es pot fer gran i els petits quitapenes podran fer la màgia a totes aquelles persones que algun dia els hi obrin les portes del seu cor. Cua de guilla, cua de gat, aquest conte s'ha acabat. Espero que t'hagi agradat. Un petó, Joana, i que passis un gran dia.